L'Escala un any més és present a Fitur, la Fira Internacional de Turisme de Madrid, la més important de l'Estat. No hi és de manera presencial, sinó dins l'estand de Catalunya i aquí dins l'oferta de la Costa Brava, on s'hi pot trobar tot el material promocional de la vila. En aquesta edició de Fitur, Catalunya vol promoure el turisme accessible perquè les persones amb alguna discapacitat també puguin gaudir de l'oferta. Catalunya no s'oblida de la gastronomia i diverses regions han presentat els seus productes. El Patronat de Turisme Costa Brava ha presentat el Tour Gastronòmic Costa Brava Sant Miguel, un producte turístic que uneix el maridatge de la cervesa i la bona cuina amb la singularitat de diferents festes i esdeveniments populars, tradicionals i significatius que es celebren en diferents poblacions de la Costa Brava des del mes de maig fins al desembre de 2010. El tema gastronòmic estira actualment un tipus de turisme determinat que busca, per exemple, a l'Escala, una oferta de qualitat, i a l'Escala li troben igualment en molts altres pobles. Per tant, des del Patronat de Turisme s'està promocionant a l'empara en el paraigua del centenari i avui el que estem fent aquí a Madrid és presentar tota aquesta iniciativa. Em sembla que Fitur és un molt bon aparador perquè els diferents agents, els diferents operadors s'adonguin que la Costa Brava és una realitat potent també en el tema gastronòmic. El que volem és realçar aquests dos aspectes, aquest aspecte més intangible, que és cultural, que són els nostres costums, que és la nostra cultura, amb un aspecte, jo penso, rellevant i de moda, podríem dir, a les comarques de Girona com és la gastronomia. Vull dir, tenim bons cuiners, tenim bons col·lectius de cuina, tenim bons productes i, per tant, pensem que aquest paquet ens ajuda a promocionar la nostra destinació.